Aquesta òpera va arribar al Liceu el 1899. Van triar un tenor Verduschi del qual ningú no en sap res. Això vol dir que no era cap divo, ni molt menys. I la prova que se'n van fer 2 representacions, 2 dies seguits, i prou. I ningú va tenir ganes que allò es tornés a fer. Cap al 1906, Werther torna al Liceu, però hi tornava amb el tenor Pandolfini, que aquest sí que va agradar, i després, més tard, amb el gran baríton Mattia Battistini. I va ser un bel cantista fora d'època. Hi ha moltes coses maques al Liceu. És que hi ha una setmana que uns dies canta el Battistini en l'arranjament per baríton i un dia, només un dia, canta el mític Giuseppe Anselmi. Hem de dir que a l'època Anselmi era el tenor amorós més estimat. Era aquell tenor que les dames, quan el veien, es desmaiaven. La Charlotte la va cantar, doncs aquí també, la Louise Pierrick, mezzosoprano belga. I arribem a l'any 1918 i aquí ens ve a visitar el grandíssim tenor Tito Schipa, gran artista, i la prova va ser la grandíssima carrera en una època que hom considerava que Schipa era un model de tenor italià. L'any 45 vam tenir el Werther amb un tenor portuguès. Ah, que curiós, sí. Guillem Kuellner. La cosa no va anar com es desitjava. La prova que només se'n van programar 2 representacions i l'empresa va considerar que amb el Werther d'un senyor portuguès desconegut no n'hi havia prou. Després ja arribem l'any 53 amb el tenor Juan Oncina. Aquest tenor era nascut a Barcelona, però vull dir, ell va cantar per tot el món i aquí poc. L'any 1962 es produeix el fenomen Turp. Els que el vam tenir la sort de veure'l i era un grandíssim artista. I a més tenia el carisma de caure simpàtic. I en aquella època, recordo els maldecaps dels pobres acomodadors i porters del Liceu. Per què? A les 4 de la matinada, el senyor Torp, que no tenia pressa i estimava tothom, encara estava firmant i donant fotografies a tothom que en volia i, a més, petons i abraçades a les senyores, i feien cua a tothom. Després d'un Werther tan maco va venir un que no era tant, el tenor Juan Cuneo, uruguaià. Va passar amb més pena que no pas glòria. Arribem l'any 72, el maco, amb en Jaume Aragall. Ell ho va cantar en italià. I el senyor Pàmies, empresari, va dir molt bé si tenim el senyor Aragall aquí, que canti com vulgui, perquè això anirà bé. I arribem a la traca final. I és la gràcia que vam tenir de tenir aquí en 3 edicions diferents, gairebé cada 10 anys, de l'Alfredo Kraus. El Liceu el va fer per primer cop l'any 78. Hi ha una fotografia que es veu el senyor Kraus agenollat cantant la frase Père, que je ne parle à mon cœur, appelle-moi. Fa un si natural preciós. I ell està agenollat cantant aquesta frase. I allà petitó, el coberol, i sóc jo, que era la primera vegada que jo apuntava l'Alfredo Kraus. Els records, cadascú té els seus, doncs jo entre els meus millors records guardo aquest. Després, l'any 87, Kraus va tornar al Liceu per segon cop a fer el Werther. Jo tinc una fotografia. No em faig gaires de fotografies amb els cantants. En aquella ocasió jo sí que em vaig voler retratar al costat de l'Alfredo Kraus. I en aquesta ocasió va tenir com a Charlotte una grandíssima soprano italiana, la Renata Scotto. Públicament el senyor Alfredo Kraus va dir que la Renata Scotto era la Charlotte que ell havia tingut com a millor intèrpret vocalment i també escènicament de la Charlotte del Werther. I el Kraus ja, per última vegada, l'any 92, per tercera vegada, va tornar a fer el Werther al Liceu. L'any 2017,
I vam tenir un tenor magnífic, com sap tothom, que és el Piotr Beczałaj. Hi va posar tota l'ànima i el sentiment. Després de la llista aquesta esplèndida de tenors, ara tenim la sort de tenir el Xavier Anduaga. Canta el Werther per primer cop. I això també li dona un atractiu especial. I aquesta sort de tenir el Xavier Anduaga per primer cop com a Werther és un dels molts honors del Liceu.